Hola, bon dia. Som aquí el president i l'alcalde, tenim aquí el comunicat, que ens heu estat preguntant molts que si hi ha catalans de primera, catalans de segona, catalans que sí que són catalans del tot, catalans que no són del tot. Doncs aquí, bueno, donem la nostra explicació una miqueta, que realment sap greu dir-ho, però sí, hi ha els catalans que un català que diu, hòstia, que es nota que és català, és un paio que s'aixeca al dematí, es veu que és català, saps? Vull dir, va al bar, obre la porta del bar, diu bon dia, saluda la gent, posa'm un tallat, un carajillo, el que vulgui prendre, saps? Tal, gràcies, paga, se'l veu, adeu, se'n va cap a casa. Això veus que és un català. I després, Tot correcte. Tot correcte, saps? Després hi ha els que dius, és que aquest no acaba de ser, aquest no és català, un tio que s'aixeca al dematí. No, va al bar, obre la porta i ja veus que no. Bon dia, diu bon dia, però és que no. Demana un tallat, un carajillo, el paga, però ja veus que no, és que no, això no acaba, no és un català, saps? Vull dir, se'l pren, adeu, bon dia, No és lo mateix. ben educat, però és que no té res a veure, Un és el que ha anat allà i l'ha demanat, home, ha dit bon dia, ha pagat, se l'ha pres, ha dit adeu, o sigui, tot correcte, però el tio que ha anat allà, que ha dit bon dia, ha demanat el tallat o el carajillo i se l'ha pagat, se l'ha pres... no és català. És que no es pot comparar, saps? Vull dir, Aquesta és la diferència. que és la gran diferència. De primer, de segona, com li vulgueu dir. Ho acceptem No és el mateix. tot. Tothom benvingut, qui treballi, visqui aquí, serà benvingut. Però, ja que ens ho pregunteu, es pot fer la diferència? Sí. Ens sap greu? També. I tant. Però una cosa és el que sí i l'altra és el que no, saps? Vull dir, tu pots anar a un bar, demanar un tallat, dius, així sí. Tu pots anar a un bar, demanar un tallat, No, si no. malament. Bueno, companys, molts petons, com vulgueu.